A veure, si cerveses, 2 ratafies, 8, però què és això de 8? Què és tot això? Són les parides. En aquest bar cobrem per totes les parides que diuen els nostres clients. Però és que això puja més de 100 euros en parides. És el que valen. Miri, aquí tinc el llistat de preus si el vol veure. No sé. I tant. A A veure, parides polítiques, religioses, culturals, d'entreteniment. Però què és tot això? Són les parides. Miri, aquí tinc un llistat detallat de les parides que han dit vostès. Vostè ha dit, els pobres són pobres perquè volen. Masclisme no, feminisme tampoc, igualisme, perquè tothom és igual. La gent deprimida s'hauria d'animar. La guerra és gent dolenta contra gent bona. I a mi m'és igual que pugi el preu de la gasolina perquè jo sempre hi poso 40 euros. És correcte? Sí, ja ho he dit, tot això. I vostè ha dit, aquests que diuen que la Terra és plana potser tenen raó, només hi ha 2 tipus de persones, els que subscriuen esquetxes i els que no. La manera més ràpida per ser independent és que Catalunya li declari la guerra a Andorra i després es rendeixi, i no menjo verdura perquè si em menjo un entrecot de 2 quilos m'estic menjant proporcionalment tota l'herba que ha menjat la vaca. No, sí, això ho he dit, però com ho saben, tot això? Perquè els cambrers van monitoritzant les taules i tenim uns micròfons per si la gent es queixa o té reclamacions a l'hora de cobrar les parides. A veure, però com poden dir que les nostres opinions són parides? Això és censura, Vostès diguen el que vulguin i nosaltres els hi cobrem. Per cert, això de la censura és una altra parida, Li sumo a la compta actual. Això no pot ser, però és no. que, vamos... Ara amb què em sortirà? Amb una parida sobre el capitalisme o la llibertat d'expressió? No, jo el que vull dir que aquests seus cobraments són per gent torracollons. Miri, li haig de sumar una altra parida per correcció política. Digui'm una cosa, vostè creu que existeix el Covid? Doncs no tinc una opinió formada en aquest tema. Cobri, sisplau. Un ull de la cara i no ens han portat ni una maleïda tapa. No serà possible.